Domínguez. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Repeteixo. Aquí, Peyu. Et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rossell. Ho rebo. Breiko, Johnny 5. En aquesta vall fona. El búnquer. ...1861, New Hampshire, als Estats Units. No engega, eh? No hi ha manera d'arrencar, eh? No. Ara. Ara sí, ja, més alegria. En Herman és el tercer fill dels quatre que tenen la parella formada per en Levi i la Theodate. Noms macos, ja no se'n posen d'aquests, eh? No, a Roda de Ter, sobretot. Levi i Theodate, sí. Són macos, està, sí, bé, està bé. Els pares no són tan macos, però, eh? El pare d'en Herman és un granger molt religiós que es dedica a tonyinar els fills cada cop que els veu fent alguna cosa que no li agrada. Hosti, noi. Ui, com fan el cinturó, s'acaba l'alegria de cop, eh? Sí. Els violinistes han plegat, eh? Sí, sí, és que ha plegat un violinista amb el cinturó. I els altres, quan tu veus que pallessin un violinista, tu pares, sí, de tocar el teu. D'entrada és el que et surt, parar. Si tu estàs en una orquestra, sí, i ve un senyor del públic amb un cinturó, pega el del violí, jo crec que per supervivència, la resta paren de tocar, d'entrada. Quin concert més raro, eh? És que... No penso ja en la bogeria de l'home que puja amb el cinturó, sinó com de malament ho has d'estar fent amb el violí... Per què un tio et foti un hòstia amb un cinturó? Jo no he pagat perquè aquest violí toqui tan malament. I dic, hòstia, en Jordi Savall. Hòstia. Jordi Savall no el toqueu, eh? No, que a més, ell toca la viola de gamba. Sí. Bueno, toca tot. Sí. Perquè si tu saps tocar la viola de gamba... Com no has de saber tocar... L'altre què és? L'altre què és? Té un acordió. M'hi pixo i m'hi cago jo amb l'acordió. De tots els germans, el que ha passat pitjor, el que ho ha passat pitjor, perdó, és el nostre protagonista d'avui, en Herman. A causa d'aquestes pallisses constants, el noi queda tocadet. Què vols dir, tocadet? Vigila amb els eufemismes, que la gent després es queixa, eh? Bueno, aparentment no li passa res. Segueix sent un nen de mirada pura i brillant, però la processó va per dins. A en Herman li agraden els animals, però en Carla li agrada més... Quasi ben menjo la llengua. Perdoneu. Li agraden els animals, però encara li agrada més maltractar-los. Agafa cadells de gat i de gos i els sotmet a pallisses brutals, les mateixes que li infligeix el seu pare. La resta de nens del barri se'l miren amb desconfiança i li posen el mal nom de Herman el Matagats. Mira, sap greu, eh? Però millor que li diguin el Matagats que el Matallalles. Ah, sí, això sí, sí, sí. No, sap greu pel gat. Sí. Però clar... Matagats és cosa de nens perquè quan es fa gran, als 16 anys, en Herman recondueix una mica la seva vida i es converteix en un alumne aplicat. Era una tonteria de canari, sí, allò. No passa res. Es gradua a la Phillips Exeter Academy i un any més tard es casa amb la seva xicota, la Clara. Amb 17 anys? I un any després ja tenen un fill. Amb 18 anys? Sí, noi. Molt bé, Herman. Encara en farem alguna cosa del Matagats. Sí. Les coses li van bé. Tenen una família feliç, en Herman i la Clara, i s'ha matriculat a la Facultat de Medicina. Vol ser metge. És que quan dius Herman m'imagino en Herman. El de Gran Hermano? Sí. I, Peyu, què passa? Gas. Gas, Peyu. No. Gas, Peyu. Però no és, és un altre. Li diré Herman. Herman. Millor que Herman, sí. Herman. En Herman. En Herman havíem coincidit, sí, a Ràdio Flashback molts anys. Sí? Al matí la mare que el què? Va parir. Cada dia que venia, sí, quan acabava el programa, em preguntava ara vas a l'edat, ara vas a Osona, ara vas a Osona, ara? Dic, sí, sí. Cada dia, clar, no quin interès té la gent que no som de Barcelona, sí, en saber si marxarem de Barcelona? Cada dia m'ho preguntava. Jo pensava, ja quan em canvi de casa, sí, Herman, ja t'ho diré. Però mentre no passi això, sí, jo cada dia, sí, vaig a casa meva un altre cop, quan acabo de treballar. Treballau aviat al matí, no? A les 7 del dematí començàvem. És possible que mai arribi adormit, Herman, als puestos? Què vols dir, adormit? Vull dir que... No el salveu mai cansat? És possible, no, això? No. Bueno, a vegades fa un bajón, de cop. Sí. És natural.
Jo recordo... De cop, no? Recordo un esmorzar amb ell, al Campechano. No sé si hi havies estat mai. No, no, mai, mai. Un bar que regentaven... Del rei d'Espanya? No, era un bar que regentaven dos coneguts empresaris del sector de l'oci nocturn. Sí, sí. I feien un bar que feien esmorzars al centre de Barcelona. I, bueno, va demanar petxuga de pollastre, un entrepà de petxuga de pollastre, i jo sentia l'olor de quan el pollastre està malament, que ja se sent ràpid. Sí, sí, senyor. Feia rato que la sentia. I al final no me'n vaig poder estar i dic, Germán, crec que aquest pollastre no està bé. No te l'acabis, no? Què dius? Què dius que no està bé? Ah, no? I ho va obrir, s'ho va olorar ell. Ah, no està bé? No, cago en Déu, no sé què. Nen, escolta, canvia'm això, canvia'm aquest bocadillo que no està bé. Però se l'havia cardat tot ja, quasi bé. I aquell pollastre, fill meu... Allò no es podia... Bueno, en fi. Bueno, no despistem la història, no, perquè... Sisplau, estàvem amb Germán. Ja no eres Mategats, ja. No. Ell és un senyor que... Ara ha estudiat. On m'has dit que... Que vol estudiar medicina. Que vol ser metge, vol curar la gent. Ah, exacte. Curar... Sí, és un home que vol curar la gent, sí. Un tio innocent. El que realment li interessa no és curar la gent, sinó obrir cossos en canal. El seu professor predilecte és el d'anatomia, el doctor Hetman. En Hetman i en Hetman bé. Es dediquen a practicar disseccions a cadàvers, una ciència encara poc coneguda a l'època. Aquest... No, eh? No, acabem... Aquest efecte de so ja vam dir la setmana passada que no ens agradava. Acabem de parlar de pollastre fet malbé... I ara un tio serrant un tors. Un senyor. No. En Hetman és un estudiant de primera i es gradua en cirurgia en només 2 anys. Durant aquella època, els companys de classe ja comencen a veure coses estranyes en el comportament d'en Hetman. Es diu que maltracta la seva dona i que sovint se'l veu en companyia de nens que després desapareixen. Bueno, ja estem amb els rumors. Els nens van on volen. Sí que és veritat. Eh? Són juganers. Avui aquí, demà allà, avui me'n vaig amb aquest demà passat. No hi són. Ja. Eren altres temps, home. El que sí que sabem del cert és que el matrimoni d'en Hetman i la Clara fa aigües. Però això és la pressió de la feina, perquè els metges no tenen horaris i això crema molt, eh? Ah, sí, sí, sí. Conec persones que de parella tenen un doctor o una doctora? És que no et veig mai. Oh, què vols? Que què volies? Que el deixés morir i vingués a veure't a tu? Clar, és que amb aquesta excusa... Potser és pel tema dels horaris que en Hetman no té temps de demanar el divorci a la Clara i es casa amb una altra dona sense que ella se n'assabenti. Què dius, boig? Doncs el que sents. En Hetman troba feina a Minneapolis i passa molt de temps fora de casa, tant... que aprofita per conèixer una tal Mirta i s'hi casa. Ja són ganes de buscar-se mal de caps, eh? I espera't, eh? Mentre treballa en una farmàcia de la ciutat, en Hetman és acusat d'haver enverinat un noi. Ell es defensa dient que el nano es va prendre un xarop que s'havia equivocat, que no era el que li havia dit ell. Però per evitar problemes es canvia el nom. Ja no es diu Hetman, ara es diu Howard. Tampoc és un gran jeroglífic, eh? Usted es Hetman, el que mató aquel niño? No. Jo soy Howard. Ah, vale, vale. Ah. Adiós. Ah, adiós. El policia, eh? Sí, sí. Vale, perdón, me he equivocado. Yo venía buscando a... No! No, soy Howard. Soy Howard. Ah. Lo pone en este post-it. Con mi letra. La vida d'en Howard segueix envoltada de llums i ombres. Per la gent de Minneapolis, és un farmacèutic casat. Per la gent de Michigan, és un home casat que passa molt de temps fora de casa. Pels companys de feina, un tio molt estrany que sempre va amb nens que desapareixen. I aquests plors? M'espantis, eh, ara? En Howard ha tingut una filla amb la Mirta. Encara segueix casat amb la Clara, però cap de les dues dones en sap res de l'altra. En Howard segueix amb la seva feina. Ara treballa a Chicago, on coneix una noia molt simpàtica que es diu Georgiana. Ai. Efectivament, es casa amb ella. Noi, no. L'amor no hi entén d'esperes. No. Si t'has enamorat, no tens temps d'anar demanant divorcis. No. Ara això del poliamor, tu, que es veu que la gent ho porta amb molta dignitat... Sí. Però aquest home potser s'està passant, no? Poder una mica, sí. Home, anem a tancar temes, no? Anem a tancar, exacte. Tenc un primer tema, obren un altre, tenc el segon... Bueno, jo em caso i ja ho arreglarem. Ja faré... Llavors, és que m'han fet una oferta... que si faig els 3 divorcis junts, m'ho fa més barat. Ho vaig arrossegant. Una bona feina és la que aconsegueix el nostre amic Howard. Aconsegueix una bona feina i guanya molts cèntims. De fet, pot mantenir les seves dones, totes 3, i els seus fills sense problema. Està guanyant tants diners que compra un terreny a Chicago i fa construir un enorme edifici de 2 plantes. Cuita com treballen! Ei!
I s'ho estan passant bé, eh? Pásame el martillo, Joe. Hey, dale. Qué divertido es trabajar 23 horas. Me he cerrado un brazo. Però com que anàvem borratxíssims. Clar, igual. Tots contents. A la part de baix hi construeix una farmàcia. En Howard ja s'ha convertit en un important empresari. Té el negoci als baixos, viu a la planta principal i, a més, lloga habitacions. Totes li ponen a en Howard. De fet, el negoci de llogar habitacions va tan bé que decideix convertir el seu edifici en un hotel. Ostres, no l'he vist venir, aquest gir. Pensava que en Howard s'arruïnaria. Començaria a sonar la música de Rain, desgràcies, les dones, les tres moren de tuberculosi... No, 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 no. O només que sento música alegre... I tios clavant puntes en fustes? Alguns dels clients de l'hotel, però, comencen a fer córrer rumors inquietants. Ah. El toqui. Es parla, es comenta... Sí? Hi ha una mena de sorolls estranys a l'hotel. Passadissos que no se sap ben bé on van. Això sí que és inquietant, eh? Sí. Tot i que hi ha algun hotel... Sí! Que... Ui, ui, per aquí ja he passat. Sí, sí. No. Bueno... Segueix caminant. Una de les plantes de l'edifici és literalment un laberint on està prohibit l'accés. Els veïns també es queixen de crits a altes hores de la nit i pudors intenses. Bueno, perquè són festes i fumar porros. La gent sempre sospitant i escampant merda, però les habitacions dels hotels hi fa de tot. Sí, vas allà a fer una mica... A casa dels altres tot fa riure. Ara, ara. En aquest cas em penso que tenen raó, Jair. Sí. En Howard Holmes, il·lustre empresari i metge de Chicago, casat amb tres dones, ha assassinat gent des del primer dia que va arribar. Què? La gent trobava estrany que cada setmana canviés la recepcionista de l'hotel. Però en Howard deia que les despatxava. No m'agradava aquesta. No? No, no, n'he posat una altra. Investigava els clients de l'hotel i com que la majoria eren comercials que passaven llargues temporades fora de casa i no tenien família, ningú els trobava a faltar. En Howard, familiaritzat amb el tema dels cadàvers, des que era estudiant d'anatomia, es dedica a vendre cossos frescos a la facultat. En aquella època no es feien tantes preguntes com ara i els doctors sempre agraïen tenir un cadàver per treballar, no? ¿De dónde lo ha sacado, Howard? I feia aquella cara, no? Ah! Oh. Mira que post-it. D'allà. Posa d'allà. L'he tret d'allà. És oficial. Però si aquesta lletra és teva. Sí. Sí. No em puc enganyar. Amb tant de mort, en Holmes se li fa petit l'hotel i decideix construir una tercera planta. Abans de fer-ho, però, contracta una assegurança d'incendis i... bueno, una. Ho fa amb quatre companyies diferents. Què dius? Quatre assegurances. Bueno, és que abans era molt fàcil que es cremés la casa perquè tot era fusta. Sí, m'has sentit com fan el xerrac, aquells? Sí, sí, sí. Molt fàcil que es cremés, sobretot si li cales foc tu mateix, que és el que va fer. Assassí i estafador. Això sí que no m'ho esperava, eh? D'un metge? D'un metge. Que matava gats de petit. Ai. La tercera planta de l'hotel d'en Howard crema sencera i rep una quantiosa indemnització pels danys. Els diners els inverteix a modificar les dues plantes inferiors, contracta un fuster i fa que instal·li a terra de cada habitació conductes connectats amb el soterrani on guarda els cossos de les víctimes. Ostres, és com amb una trapa, com sí. La dels pastorets. Allò que tiren la... Sí. On és allò? Que tiren la roba per un tubo i va parar a la guarderia. Sí, senyor, roba per un tubo. Sí, sí, bueno, en les cases americanes. Això passa. Fan, eh? Però, o sigui, això és com la casa de la rissa, de les sí. Fires, però sin rissa. Sin rissa, no? Sí, sí. En Howard segueix assassinant dia sí i dia també. Ningú sospita i sembla que ho podria haver estat fent tota la vida. Fins que... La companyia d'assegurances s'ensuma que alguna cosa no quadra. Descobreixen que no era la primera vegada que en Howard, que ara també es fa passar per notari, s'ha embutxacat prop de 10 indemnitzacions similars. ¿Qué pone en este post-it? Notario. Soy notario. Comprava cases que al cap de pocs dies d'assegurar es cremaven misteriosament. Ah, sí. I ja se sap, tu pots enganyar la policia, però no pots enganyar a una companyia mai, de seguros. Mai, ni a Hisenda, mai. El 17 de novembre del 1894, en Howard Holmes és detingut per estafa. Mentre els agents de l'assegurança remenen al seu hotel buscant paperassa, allà ens hi trobem papers. Va. Troben... No troben papers, no. Troben 20 cadàvers amagats al soterrani. Ah! Però això a Hisenda no li interessa. Hisenda busca factura sense IVA. Ara. Tu que tinguis cadàvers a casa li és igual, això. Senyor, he encontrado un cadàver. Factures, busca, factures. Nen. Factures. Hi ha un tiquet aquí d'un... Va posar això com a dinar de feina i era un diumenge al vespre. Ara sí que l'empaparem. Ara sí. Ara. Fica el cadàver sota la catifa un altre cop.
Remenant, remenant, trobes les restes de fins a 30 cadàvers diferents. N'hi ha prou per enviar en Howard Holmes a la presó 3 anys. Per matar 30 persones 3 anys? Menys que en Junqueras? Sí, senyor. 3 anys. Mentre reunien proves pel cas, durant el judici, en Howard confessa l'assassinat de 27 persones. Caram. Les proves, les restes humanes i el testimoni de veïns, familiars i també d'alguns metges a qui Holmes va vendre cossos fan sospitar que la xifra total d'assassinats s'enfila una mica més. Sí? No serien 30. No? Serien 300. Molt bé. No, molt bé no, senyora. No, molt bé no. Molt bé no. No, no, no. Són moltes, 300 persones. 300 persones és gent tota ja, Sí, sí. La deliberació del jutge no dura gaire. En Howard Holmes és condemnat a morir a la forca. La seva última petició, que l'enterrin a 4 metres sota terra i cobreixin la seva tomba amb ciment perquè no la puguin profanar. El dia de l'execució, una multitud va congregar-se als afores de la presó per assegurar-se que en Howard fos ben mort. El bo d'en Howard Holmes, també conegut com a Herman Holmes i com a propietari de l'Hotel del Terror, va passar-se 15 minuts penjant pel coll fins que el seu cor, si és que en tenia, va deixar de bategar. Guita com penja. Fa mal, eh? Talleu la corda, ja. Talleu la corda o tanqueu la porta. Hòstia. Perquè, noi, ja prou, eh? Guita'l, en Howard Holmes. Guita'l! No fa cara de mala persona. No, però si sembla... Ui, aquest tio el tenim vist, eh? Sí? Sí, home, aquest tio no és actor. Aquí és qui creus que s'assembla. Ara no sé, ara fa... O actor o futbolista del Barça dels 80. És que el bigoti aquest despista. Despista. Però si li treus el bigoti, no el bigoti despista. Bueno, fa de mal dir, però Herman Holmes, assassí de 300 persones... No afegeixis dades que condicionin el judici del públic, no? Val. Deixa que si ells ja s'han submergit en la història... Mira, ho faré bé. Herman Holmes, presumpte assassí de 300 persones, és digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! Però si va muntar una farmàcia. I un hotel. Que sí, que matava la gent que anava a l'hotel. Sí, però... I no estava ben fet el llit? I estava el llençol ben ficat per dins? No era còmode que ell matalàs? Bueno, va. Si la gent hi anava... Noi, no el volen deixar entrar. En fi, no el volen, no passa res. Howard Holmes, que no entra al búnquer. Una abraçada, sobretot a les famílies de les 300 persones. Allà on sigui, Howard. Adiós, Puerto. Ai, Déu meu. Neus Rossell, qui has deixat entrar avui al búnquer? Doncs tenim gent de la Vall de Núria, de Campdevànol, de Prats de Lluçanès. Hi ha gent que viu a la Vall de Núria? Sí. Sí? Que viuen allà? Que gros, no? Qui és el de la Vall de Núria? Jo... No hi visc la majoria dels dies. Només hi treballo durant la jornada. Però clar, t'has de quedar a dormir allà si treballes, no? Hi ha gent que s'hi queda, jo no. Vale. Hi ha gent que s'hi queda. Sí, home, això passa a la vida en general. No passa només a la Vall de Núria. Hi ha gent que s'hi queda. I punt. Molt bé. I on estàs de la Vall de Núria? Què hi fas? A la botiga. A la botiga de recordatoris? Recordatoris, menjar, roba... Bé. Roba més que tot, perquè la gent puja amb una maca d'ou. I arriben allà i diuen... Ai, no que sigui mai que aquí el vespre refresca. Sí, aquí que estem a no sé quants metres. I també tenim gent de Filadèlfia. Què dius? Sí, tenim a l'Helena i a la Mariona. Fa calor ara mateix a Filadèlfia, que veig que teniu un ventilador de sostre engegat, eh? Sí? 30 graus. 30 graus ja? Sí. Hòstia de Déu. Sí, fa més calor a Filadèlfia que a Muntanyola. Sí. Ai, no ho he dit, però són el Zoom. Ho dic perquè la gent de la ràdio pensa que ha vingut gent de Filadèlfia. No, poden viatjar, home. Els tenim connectats virtualment, connectades. Vaja, què hi feu a Filadèlfia? Com? Investiguem. Ja està, per seguir la tradició. Sempre que hi ha algú de fora, investiguem. Investiguem. Què investigueu? A veure, va, anem a... Anem a investigar, exacte. Jo faig coses relacionades amb el mitocondri i l'Alzheimer. Bé, és igual, deixem-ho estar. Sort que després ha dit Alzheimer, ens ha situat una mica, però faig coses relacionades amb el mitocondri. Molt bé. A mi m'ha sonat que estem aquí traficant amb... Jo pensava que era un déu grec o alguna cosa així. Mitocondri té nom de... Sí, de déu molt poderós, eh? Sí. La ira de mitocondri! Hòstia, aparteu-vos! Vigila, que et convertirà en una oca. Aquelles coses, eh? I la companya... L'Helena. L'Helena, que també està investigant. Què investigues, Helena? Doncs neurociències en l'àmbit de UVIH.
Ai, mira, sort que ho feu vosaltres. Sort que ho fan elles. Sort que ho feu vosaltres, perquè si ho hem de fer nosaltres... Espera, que els vull fer parlar, eh? Que teniu alguna curiositat per aquí a Filadèlfia? Sí, algunes coses de normes estranyes que tenen els americans. Per exemple, aquí a Filadèlfia, per aparcar, té la seva gràcia, perquè per començar cada xamfrà, cada manzana, sí, català correcte, de pisos, té les seves normes que has d'anar a mirar 2 hores només, de 2 a 4, de dilluns a dijous, i quasi falta que diguin si hi ha lluna plena. I que t'ho canvien a cada carrer. Però és que, a més, si aconsegueixes aparcar bé, hi ha aquí una cosa que en diuen grua de cortesia, o courtesy tolling, en anglès, que vol dir que l'Ajuntament en qualsevol moment et pot retirar un cotxe que està ben aparcat si necessiten el carrer per qualsevol cosa, si fa mal temps. Sí, si... I a més tenen la cortesia de no avisar-te. O sigui, tu arribes i el cotxe no hi és i no saps on està, te'l poden deixar en qualsevol, en un ràdio de 5 manzanes al voltant, però no saps a on. Està bé. I llavors, clar, hi ha gent que no... Ha sortit les notícies de que no el troben. No l'han trobat, o es pensen que els hi han robat, perquè aquí a Filadèlfia tampoc seria estrany. I fa poc va venir el cas d'un home que va marxar de vacances i al tornar tenia la bústia ja l'avís que li anaven a subestar el cotxe, perquè quan te'l mouen te'l deixen en un lloc que potser no es pot aparcar. Llavors se l'emporta la grua a la normal. La grua te'l treu, que el tens ben aparcat, i te'l deixa un lloc on no es pot aparcar. Llavors ve la grua dolenta. I subhasta el cotxe. Hòstia de Déu, però... Però què feu? Això de Filadèlfia? Aneu amb patinets, suposo, per Filadèlfia, no? Amb bicicleta, sí. Bicicleta, millor, molt bé. Sí. I els dies festius, no? També teniu problemes amb això? Bueno, això era una cosa que havíeu comentat algun cop, crec, fa temps, de que les festes que són així en dies aleatoris, que no tenen un dia concret, sinó del segon diumenge de març. Sí. Pues aquí, que totes les festes són així, la més coneguda és la de... Acció de Gràcies, que és l'últim dijous de novembre, però a mi el que em va matar és el dia que decideixen quan són les eleccions, que sempre són el dimarts, però concretament, i ho tinc apuntat i tot, és el primer dimarts, després del primer dilluns de novembre, perquè no passin més de 34 dies fins al primer dimecres de desembre. Que voti un altre, escolta. El primer dimarts després del primer dilluns de novembre perquè no arribin els 30 dies després del dimecres de desembre? Ho entes bé? I he tingut un principi d'aneurisme. Però què és aquesta bogeria? Per això són tan intel·ligents els americans. Clar, perquè sí? Si no... Tu digue-li això a una padrina de Sants. quan he d'anar a votar, nen? Miri, segui un moment. Segui un moment. Però estan donant informació que no cal, no? Perquè, o sigui, sempre ve el dimarts, sempre ve després del dilluns, no? En si canvia bueno, de mes, no. Clar. Si l'1 cau en dimarts, no pot ser aquell dimarts perquè no ve després del dilluns de novembre, en el cas de fer-ho al novembre, vindria del dilluns que era octubre. Clar. I si el dimarts cau en dimecres, com passa en alguns mesos... Bé, doncs, gent de la Vall de Núria, de Camp de Bànol, de Prats de Lluçanès, de Filadèlfia, però malauradament no ha vingut ningú de Bunyola. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Serà meravilloso viajar hasta Bunyola. Molt bé. Que ben afinat, també. És a Mallorca, Bunyola. Sí. Bunyola és un poble de Mallorca que es troba a la serra de Tramuntana, cap al Reiguer. Mm. El patró és Sant Mateu. I la Festa Major es celebra la setmana del 21 de setembre. Ja has estat a Mallorca, Neus, o no? Sí, hi he estat. Jair? Sí. Bé. Jo també. Molt bé. Mallorca només està... us ho he preguntat per poder dir jo també. Jo també. Perfecte. Sí, perquè últimament parla de llocs que no hi hem anat mai. Sí. A Kowloon no vam anar-hi. No. Ja està. No me'n recordo. Ah, no, un lloc de Xile molt estrany que transportaven esglésies. Chiloé. Mira, ara aquí està. Mallorca, Bunyola, sí. Aviam. Té aproximadament 6.900 habitants i l'alcalde és l'Andreu Bujosa, o suposo que és en català. Molt bé, Andreu. Sí. He anat a la seva pàgina web oficial. A l'Andreu? No, de l'Ajuntament. I he sabut que des del 21 de maig la brigada té una furgoneta de segona mà per fer les seves tasques. Està molt bé, això. Està molt bé. I que finalment s'han acabat les obres del carrer Mare de Déu de les Neus. Perfecte. Que acabin obres sempre és bona notícia. Sempre va bé. Tu ves fregant que tirarem la de sintonia en breu, de dades al voltor. Ves apretant. Quan menys t'ho esperis. Ara sí, tira. Ara amb el que vindrà. He mirat una mica quin tipus de festa hi havia l'any 2018, per exemple, i he de saber que un cop s'acaben les festes a Sant Mateu, segueixen fent coses al poble com una visualització de vídeos locals,
i una trobada de ball en línia. Oi, el ball en línia. És que m'agrada tant. Que maco, el ball en línia. Ara, com fa que s'ha posat de moda això? Això va haver-hi un boom amb el Coyote Dax, sí. No? Amb el, bueno, i amb el pare de la Miley Cyrus. Qui és aquest? El de Icky Breaky Heart. No, perquè correcte. Coyote Dax és la versió de No rompes mas, sí. Però sí. L'original... És el pare de la Hannah Montana. Què dius ara? Icky Breaky Heart. I això és any 91 o 90, eh? Jo només recordo això. No rompes más, mi pobre corazón. Coyote Dax, eh? Jo tenia una amic que deia Quijote Dax. Quijote Dax? I jo pensava, no vas pas bé, nano. Però ara hi ha totes aquestes dones grans que fan això. Sí, jo em vaig equivocar. Un dia vaig entrar en un bar i era la nit de country. Ui! Fa mal això, però és que ara es balla amb tot ja, la línia. Sí? Sí, sí. I jo crec que no m'agrada el ball en línia, però que no. Crec que la gent s'ho passa molt bé quan ho fa, que sí? Tot sol, sí, eh? Sí, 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 sí. També jo he vist alguna festa major, que hi ha algunes orquestres que van fent, la tarda avança bé, el vespre, bueno, i llavors ja quan acaben, que es foten a cantar el Follow the Leader. Ah, sí. I el Coyote Dax, que hi ha algun que s'envalentona amb la versió en anglès aquesta que sentíem, que dius, no cal, fes-la en castellà. Fes-la en castellà, que anirem tots més bé. Tant tu com els avis que estan ballant, anirem tots més bé. Bé, el que ens interessa aquí és la correguda. Això és el que ens interessa. Això és el que ens interessa. La correguda. Aviam, de què va no això? Estem, sí, perquè ells en diuen així, però el nom complet de l'esdeveniment és correguda en roba interior. Encara millor. De Brujó... D'on té això? De Bunyola? Bunyola. De Bunyola. Perdó. L'any 2019 van celebrar 15 anys d'aquest esdeveniment. Què dius? Com és que no en sabíem res nosaltres? Bueno, perquè no t'ho havia explicat fins ara. Mm. És la celebració més multitudinària i esperada de les festes de Sant Mateu. També tenint en compte que ballen en línia, sí, tampoc. Sí, bueno, sí. Tampoc no sé què esperen. Fa 15 anys va començar com una bogeria organitzada per un grup de joves del poble i avui en dia és una gran festa que reuneix a gent de totes les edats i condicions i els col·loca al mateix nivell, en igualtat. Es passegen amb roba interior pels carrers de Bunyola. Estic veient algunes fotos que fan fredat, eh? Sí, sí. Mira, acabo de veure un senyor vestit de no sé de... No, desvestit... Sí, va... De... Pensava que anava disfressat de bolet de Mario Bros, no. Però no, és que porta un vestit japonès, sí. De sumo. Wow. Amb una mena de tanga i, bueno, gent, bàsicament, amb roba interior. No. Que es diu correguda amb roba interior, però aquí ningú corre ni caminen, eh? Veuen molt fort. Potser sí, sí, potser que hi ha alguna mica d'alcohol, no? Sí, no veig que corrin en cap lloc. Els participants es troben a una plaça concreta a partir de les 5 de la tarda. Clar, és que a les 5 de la tarda hi ha molt de temps. I aquest any què ho faran, això amb roba interior i mascareta? No ho sé. Oh, que ha de ser una fantasia estranya, eh? Sí, ai, sí, sí, sí. Es troben a les 5 de la tarda i allà hi ha un grup de música, un DJ, que anima la festa fins que comenci doncs, el pregó de la correguda. Uh-huh. Hi ha algun vídeo d'una persona que canta per aquí o no? Vull dir, no. Te'l busco, Neus, te'l busco. Vinga. És que ja, jo estic veient aquestes fotos i em dius que igual. Són... Ui, és igual. Perdona, estic veient un tio amb el cul a l'aire, eh? Els aquí, cantants... I això és molt irregular, eh? Perquè diu roba interior, eh? Hi ha un senyor desnudo allà. Bueno, mira, mira, mira. Tinc el vídeo, eh? Tinc el vídeo. Tira-lo endavant, tira-lo endavant, que veuràs que tots van ben despullats, també els cantants. Tira-lo endavant. Sí, sí. Un senyor amb un flabiol. Batucades. Com us agraden les batucades. Déu-n'hi-do, eh? Hi ha bastanta carn, eh? Hi ha bastanta carn. Sí, sí, bueno, jo he vist cantants, sí, sí, també, a l'escenari. Bueno. Actualment, la iniciativa compta amb l'associació Kinubiti com a entitat organitzadora i també amb l'acceptació social i política, ja que anys enrere hi va haver una forta polèmica i intents de censura i prohibicions d'aquesta celebració. Què dius ara? Sí, esclar. La controvèrsia segueix, però la festa creix any rere any i ara es fan nous actes en torn a aquest, com a pregós expressament per això, i fins i tot es pengen les calcetes de les gegantes. Mira que... A mi no m'hi trobaran. Jo vaig anar a Menorca a veure-ho dels cavalls. Això sí que és maco. Això sí que és maco. Un dels cavalls, eh? I gens perillós. Això sí que... No, gens perillós. No, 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 no. Tu has d'imaginar-te com un canal amb formigó a banda i banda, on hi queben 200 persones, n'hi fiquen 7.000, i encara són capaços de cardar un cavall galopant pel mig. Sí, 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 és veritat. És la cosa més segura que he vist en temps, eh? Se t'enfadaran, però... Perquè i els del mig, a més a més, van borratxos, més informació. Home, si no fa mal res. No fa mal res. No, home, no. En fi, anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Va, a veure... Hòstia, aquest pesa molt, eh? Ai! Hòstia, Peyu, que t'ha caut tot! Sempre cau, tu, quan agafa aquest, sempre cau. Cau el tomàquet! Ai! Bueno, si cau el tomàquet, rai, que no caigui el fumet! Oita, quin soroll fa això, eh? Aviam, deixo,
Què? Però sí, sembla sí, que hagi estiat un lingot d'or. És el pack de conserves Ferrer per fer una paella d'arròs o una fideuà, el que us agradi més, que porta fumet de peix i tomàquet natural triturat. Això és fabulós i us quedarà una paella. Ai, ai, ai. Ei, no passa res, tranquil, ja marx, ja pararà. Ja, ja pararà aquesta tomata. Va, que això serà per qui encerti la cançó de la Neus. Les de Filadèlfia costant amb, bueno, estan escoltant amb molta atenció perquè fa temps que no tasten paella, eh? Ja es veu. Sí. Segueixo, sí. Eh? Sí, home, sí. Què? Eh, què? Caic? Caic d'algun lloc? No, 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 caus. Bueno, caic, t'has tirat a la piscina, sí, això sí, eh? I has caigut. No està malament, no està malament. De moment és el que s'hi ha costat més. Però sí, és un cantant català, això sí. Podria fer la tornada, si me t'atareixes, perquè ara mateix no me'n recordo. De la tornada... Ah, no, no me'n recordo. Na, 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 na. Va, que la sabeu, home. Això. No, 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 no. L'ha dit, l'ha dit. Allà, allà baix. Qui l'ha dit? Qui l'ha dit? 3 minuts. 3 sí, minuts. Oh. Sí, senyora, qui ho canta, això? El Manu Guix. El Manu Guix. I qui ho ha endevinat? Qui ho ha endevinat? Té una pressa, aquesta noia, per tornar al micro. No, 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 no crema, no crema. No el cobrem a hores, el micròfon. Te'l pots quedar una estona, no passa res. Com et dius? Laia. La Laia. Doncs, d'on ets, Laia? De Barberà. Doncs cap a Barberà. Un aplaudiment per la Laia, que s'emporta el pack de conserves Ferrer. I un aplaudiment per la Neus. Vols venir de públic? Envia un correu a albunker@catradio.cat. El Búnquer. Ep, gent del Búnquer, bona nit. Són les 2:27 d'un divendres, matinada. Aquesta dada us servirà per entendre potser per què he descobert un dels altres enigmes i dels altres missatges subliminals que fa temps que ens esteu introduint al cervell sense saber-ho. Ara que ja s'ha descobert un dels grans enigmes, que era aquests piulets, pitades, que hi ha al començament de la sintonia, amb sí. Codi Morse, sí. Vull revelar a tota l'audiència el secret de per què vau fitxar la Neus. Ja sabem que no feu res sense pensar i que tot té un significat. Correcte. I fitxar la Neus també va ser un d'aquests significats per introduir-nos un missatge subliminal. Si ajunteu les inicials dels vostres noms, en surten 3. I surt JNP. De Jair, Neus i Peix. Sí, home, sí, sí, sí. Aquestes 3 inicials sí. Volen dir Jordi, el niño... Correcte. Bona nit. Ha fet una elaboració molt, molt gran per arribar a una autèntica merda. Sí, sí. Hi havia tant de misteri? Sí. M'estava emocionant sí, amb la història. Jo estava pensant, hòstia, això serà brillant. Per què hi soc aquí, jo? I ha acabat amb la merda aquesta del Jordi Niño Polla. També, molt bé. També us haig de dir que ara actualment es pot fer en el WhatsApp de tirar més ràpid. Ah, sí, sí. Això? Vull dir que no hauria estat malament fer-ho aquí. No, ho haguéssim pogut fer. Ara ho farem. Quan ens enviïn notes de veu molt llargues, les escoltarem més de pressa. T'enteres igual de les coses, eh? Oh, i tant. Passa que tenen la veu una mica més aguda, eh? Sí. Però bueno, però sí, clar, depèn de qui t'enviï el WhatsApp. Igual només ho sent el teu gos, ja, eh? Clar, clar. Perquè sí, clar, hi ha gent que té clar, la veu ja molt aguda. La clau serà enviar una cosa molt lenta perquè ho posin i al final fer-ho molt ràpid i qui ja no entengui res.
O, per exemple, clar, per exemple, si t'envia una nota de veu en Pere Arquilloé, sí, ho poses a velocitat 4 i sona una veu, una veu normal. Un tono, sí. Normal, perquè ara no és. Doncs, escolta, si vols continuar enviant notes d'àudio, ho fas un dia que no siguin 2:45 de la matinada, no, per exemple. Divendres. No, perquè volem saber quina veu tens normalment. Exacte. No aquesta veu que tenies. I també quines lògiques i quines reflexions fas en la teva vida normal i no a 2:45 de la matinada, perquè la que has fet és una autèntica merda. Sí, i que jo sàpiga, en Jordi el Niño Polla, sí, famós actor porno, sí, no treballa en aquest programa. No. Ni té lloc. Això no hi cap. No hi cap. Jo t'haig de dir, que ara, que valgui la meva innocència... Sí. No el coneixes. No, sí que el conec, sí. Perquè va sortir en un lloc per anunciar universitats. En Jordi Niño Polla, sí, anunciava universitats. Sí. Ja us buscaré. A part d'això. Quan ha dit això, Jordi, el Niño hi ha callat... Sí. Tinguent en compte que estava parlant dels pip-pip-pips aquests, em sap que deia Jordi Niño Pujol. Vull dir que aquest era el meu nivell. Sí, però després. Està. Quan has dit duata ja ho he entès tot, En Jordi Niño Pujol. Petit, que no és sé... com en Yoda petit. Sí. Més petit, clar, molt petit. Però actor porno, també. No, home. Jo només pensava... No ho barregem tot. No sé. No. Quina cosa més estranya seria. No. Ara buscarem això que dius tu, Neus, eh? Sí. Jordi Niño Polla. Jordi Niño Polla, universitat. A veure. En Jordi Niño Polla, entenc que és català, no? Si es diu Jordi, com tots els catalans? No, és català? No. Però es diu Jordi. Sí. Però bueno, ja ho sé, estic sent classista ara, però... Ara us busco el nom, Jordi Niño Polla... No, aquesta és... Vigila, perquè... És que és clar, que segons vigila què perquè, fes... Clar. Si cliques imatges, igual es trenca l'ordinador directament, eh? Bueno, jo diria que era una universitat. Universitat d'Estats Units, sí. És la imatge del Jordi Niño Polla. Quines coses que sé! Carai, Neus, eh? Ostres! El tio el va fitxar per anunciar una llicenciatura, concretament. Sí. Mira. La UNIDEP, inscríbete. Contaduría Pública. Ah. Inscríbete. UNIDEP, Licenciatura en Contaduria Pública. Home, la veritat pública. És que quan el veus vestit, el Jordi el Niño Polla, sí que té pinta d'estudiant. Que passa que es veu que... O sigui, la notícia no és que el contractessin amb ell, sinó que van utilitzar la seva imatge per error. Va ser una... Es van equivocar. Sí, van buscar buen chaval, estudioso, i va aparèixer imatges... Va aparèixer això. Bueno, en fi. Bueno, sí. Fins aquí el tema del... Vaig a preguntar. Sí, pregunta, sisplau. L'Adrià de Vall de Núria té una pregunta. Vinga, endavant, Adrià. La meva pregunta és, ja que des dels mitjans, en general, sempre ens han venut que el comunisme és molt dolent, que el comunisme destruirà el món, que el comunisme no sé què. Mm-hmm. La meva pregunta és, per què sempre els russos que venen aquí van carregats de calés? Mira. Bueno, primer de tot, els russos que venen aquí carregats de calés no són comunistes. No fan pinta. No fan pinta. Els que pugen a l'autocar aquell de la Roca Village, vol dir aquest noi, eh? I està l'helicòpter de la Roca Village, eh? Sí, hi ha un helicòpter? Carai. Va, home. Jo he vist un autocar. Jo anava al carrer Casp a buscar l'autocar d'en Seglés que em tornava de Barcelona cap a Vic i al costat sortia el de la Roca Village i no tenien res a veure no, amb els autocars. No. La gent de dins, vols dir, també. Ni l'autocar ni la gent de dins. L'autocar era tot de color negre i miraves a dintre i jo no havia vist mai tant luxe junt i llavors la gent que veies que s'esperaven allà, jo són un tipus de gent que no... No tens res en comú. Te'ls trobes en un ascensor i no pots parlar de res. No. Més enllà que parlin amb rus i jo en català, eh? Però vull dir que encara que parlessin català ells... Què el dinero? Què el dinero? Què tal? Què tal? Què tal es tenerlo, no? Com va esto? Que anar de vacances a Barcelona i destinar un dia a anar a la Roca Village... Oh, uah, això és fort, eh? Jo no ho sé, vaja, no ho sé. No sé si poder anar a la Sagrada Família té més profit. No ho sé. Jo, sense és que tu... Res en contra de la Roca Village, no, eh? No. El que passa és que tu no t'hi veig massa anant de compres a la Roca Village. O sigui, ets de les últimes persones que m'esperaria trobar-me a la Roca Village mirant vestits de Versace. Com el Niño Polla s'ha fet servir per anunciar una universitat, seria estrany començar a trobar anuncis amb en Peyu, vine a la Roca Village. No? Sí. Però dins de la ment corrupta dels publicistes, igual a algú se li passa pel cap. Jo sé que tu diries que no.
Cara... Bueno, aviam, tot té un preu, aquesta vida, eh? Sí, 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 això és veritat. Jo he vist aquells autocars, eh? Vull dir que aquesta gent però... maneja, eh? No ho sé, la veritat és que... A tu, Neus, tampoc t'hi veig massa. No, no, a la Roca Village, no sé per què, però tampoc. Vull dir però que... què s'ha d'anar a fer allà? Que és per comprar, anar... són botigues, comprar, no? Comprar, comprar, sí. A Roca Village, si tu algun dia, Peyu, vols comprar-te una jaqueta, una americana, va, Neus, ja de 6.000 euros, sí. Doncs a la Roca Village et costarà 3.000. Ah! Ah, doncs sí, home, tant. Ara sí, no? Vale, sí, sí, home, sí. De cap, engega l'helicòpter, Antonio. Hola, bona nit. Hola, Bonaires. Hola, Neus, Peyu, Jair. Tinc una pregunta. Bona, Jair, Neus i Peyu. Envia una nota de veu al 634 68 77 70. A veure, jo hi ha una lletra a l'abecedari que no sé dir, que aquesta lletra és la que va entre la Q i la S... Val? I, clar, llavors jo sempre tinc aquest dilema de, ostres, m'ho vaig a currar moltíssim perquè soni com si la sabés, com si la sapigués dir. Mm-hmm. Però això comporta feina. I llavors el meu dubte és, m'he de treballar la lletra aquesta cada cop per intentar que soni mínimament bé o que la gent es foti, que s'aguanti que, i que si es digui cago, carro, com soni, que s'aguanti la gent i que se riguin de mi i llavors jo ja els pagaré després. Què faig? A mi és una cosa que sempre m'ha sobtat, perquè sí. Penso, hòstia, cago en cara de la llengua aquí davant. Vols dir que no? Jo, vull dir, aviam... Que tu creus que és per mandra, no? No, però vull dir, a veure, no sé, hòstia... no sap fer malabars, puc entendre. Hòstia, noi, però aviam... Poses el llistó molt alt, eh? Requereix una habilitat que sí. No està a l'abast de tothom. Sí. Però, hòstia, cardar la llengua aquí davant bueno, a les dents... Bueno, perquè per tu és molt senzill, vés a saber, eh? Però... Igual que les lleixes. Les lleixes, però la les gent lleixes? Que diu les lleixes malament, la gent que diu la R sí. Malament, no reben molt més escarni que la gent que sap dir la ella. Sí, és veritat? Sí. I això no és just. Això no és no, just, no és just, però és perquè no és Espanya no es diu la ella sí. I ja està, i per tant, no, és espanyol, no podem però dir res. Però dret a llei s'hauria de dir la calle mayor. Sí. Sí. Però es diuen la calle, la sí. Calle. O car d'una Y, nano. Si havies de dir així... Clar. Llavors hi ha un col·lectiu que a mi em fa molta gràcia, que són els que a les L's hi posen la lletra U. Oh, que m'agrada molt, la pivota. La pivota. Sí. El coador. Sí, sí, sí. Això només passa en català, és possible? Sí, sí, sí. Sí, sí. Aquesta, seria... aquesta discapacitat. Sí, sí, sí. És una discapacitat home, que afecta només el triangle de territori de Catalunya. Sí, sí. Sí, perquè en castellà seria estrany, eh? Ou, sí, sí. On vaig a Urdes... Clar, que són dues us seguides. Clar, sí, clar, hi ha una comunió. Urdes. La verge de Urdes. Ah, perquè la L a principi de paraula també ho fan, així. Tot on hi ha una L i fiquen una U. A tota L i fiquen una U. Sí, que una L i una U no té res a veure. No, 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 no. No, no, ni amb la llengua. Fonèticament estan una a la punta i l'altra a la U. Ou, ou, ou. Soc tuberculós i ou, ou. Jo ve un tio, m'ha ve un tio a dir-me ou i diu ou i me'n va. I ja pots marxar d'aquí. Fins que no aprenguis a dir la L ja pots carregar. Perquè la pots dir tan bé com jo. Sí. Mare de Déu. Aquest també la R li patinava, eh? Sí, li patinava. Li patinava, però, Que cadascú parli com vulgui. Escolta, sí. A mi això no em posa especialment nerviós. No, no, hi ha coses molt pitjors. Sí, però és que això... Jo quan vaig amb cotxe i haig d'assenyalar cap a la dreta, quan dic esquerra, a vegades, esquerra, per fer la gràcia, i recordo que un cop vaig dir-ho i una persona no sabria la R, eh? Però no i passes res. Molt malament. No, perquè t'estàs enrient a la cara. No, no sí, es pot fer no això. Es pot fer, no es no pot te'n pots enriure d'aquesta. No vull explicar ja la... Crec que l'he explicat molts cops, eh? L'anècdota dels croissants. Senyora. No sé. Just que ja. Senyora, sí. No, senyora que no sabia dir la S i vam anar a comprar croissants amb un amic meu a Vic i tal, i em va alertar abans d'entrar. Peyu, sobretot vigila, aquesta dona no sap dir la S. Ai, i tal. Sí que em sona. Vale, vale, vale. Vaig entrar i dic, aviam, anem de dret al gra, dic, posa'm aquests croissants, sisplau. I em diu, de què els boixa de xocolata de xabreixada o xols? Vaig haver de marxar de la botiga. Però bé, Peyu, bé, un moment. Què? Jo no me'n recordava d'aquesta cosa, però, aviam, el concepte, el tanto amb aquesta dona sí. Que no sap dir... Ja, sí. Bueno, era... Una alarma antiterrorista, Érem amics ja, que feia anys que ens coneixíem i ja sabem què passa, no? I llavors, ell sí, coneixent-me sí. Ja va dir el tanto. Tanto amb aquí, que aquí podem tenir... Aquí podem tenir un... Ens hi podem fer mal. I sí, va. L'Anna de Prats de Lluçanès té una pregunta. Hola, bona nit.
Jo, de més joveneta, era de riure molt fàcil i això em portava alguns problemes. Sobretot anant a una escola de monges, doncs rebia sovint. A part de del dia dels croissants, quin dia el fet de riure en un lloc inapropiat doncs us ha portat algun problema? Mira, jo, moltes vegades. Jo recordo un casament de la meva cosina que es casaven a l'església de la Gleva i a dalt de tot el que és el retaule, hi ha un retaule d'allò, hi ha com aquella la figura de la verge que tu pots accedir a dalt i anar a fer petons a la verge, el que sigui, jo què sé. No, el que sigui, no! Feu, per favor! És que, clar... És que no sé què es fa, no sé, sí que hi ha un accés que pots pujar-hi per les escales i vas allà a veure-la, no sé, dir-li hola, jo què sé. Bueno, pues estava, hi havia tot un moment d'una litúrgia seriosa, no?, sí. De que tu no sé què vols aquesta senyora com a Gídia, i just en aquell moment el meu germà i jo estàvem de costat i vam veure, d'entremig de la verge, que sortia el cap de... Hi havia unes plantes i just d'entremig de les cames de les plantes sortia el fotògraf que volia fer una foto del moment aquell amb el contraplà i va sortir del mig de les cames de la verge, bueno, de les flors que hi havia sota les cames. Ostres. I no vam poder evitar riure. No, clar. Clar, era com si fos un part. Clar, clar, clar. Ha parit un fotògraf. Ha parit un fotògraf? La verge. La verge, que és impossible, això no pot passar. Clar. Que curiós, a mi va passar una vegada en directe fent un programa de ràdio, no em puc explicar els detalls perquè hi havia una persona que havia mort. Perfecte. Una persona havia mort, a la televisió estava donant la notícia de la mort d'aquella persona i s'estava allargant la notícia, jo estava fent el programa i estaves mirant la notícia i en algun moment, que parlàvem del funeral d'aquella persona, van passar a una altra notícia, que era d'uns senyors fent una cursa per la muntanya. I clar, ens van pensar que allò era part del funeral. I ens va agafar un atac de riure terrible, però vam dir no. Després vam descobrir que eren dues notícies diferents. No feien màgic camp al funeral. Quina tradició, no? Més maca. Hòstia, que estrany, ara corren, no? Ara corren. Ara empaiten un formatge, no? per celebrar que ha mort aquesta persona. I, clar, haver de mantenir la compostura en aquells moments doncs era complicat. Tu, Neus, no fa pinta que s'hagi escapat mai al riure. No, mai. No, a mi sí. A la universitat normalment em passava. A la universitat. Com vaig fer el màster d'Educació Interdisciplinària de les Arts... Bueno, el nom ja fa una mica de riure. Sí, no? Sí. Unes noies de Canàries van fer una exposició oral, parlaven el català mitjanament bé, i de fet quan va venir l'atac de riure em va ser molt greu perquè es pensava que me'n reia del seu català, però no era així. És perquè, torn de preguntes, i una noia va preguntar i tenia un badall al mateix moment, però escolta'm, que badalli primer i que faci la pregunta després. Va fer tota l'hora. Sí, però estic encanta. I jo em dic, un moment. Em va fer molta gràcia perquè vaig pensar, noia, espera't un moment. Clar. I bueno, plorant, després la gent també plorant perquè jo reia tant que vaig haver de sortir, la gent sortint. Vull dir, no va quedar ningú a la classe perquè tothom era fora, rient. Vull dir, una cosa molt exagerada. Maco. No, molt bé. Maco, perquè sí, divertit. Escolta el búnquer. És un consell de la Generalitat de Catalunya. A veure, que jo no vull dir res, però per què les jaies, quan han acabat de dinar, es queden mirant un punt fix i diuen, pues sí, filla, pues sí. És tan cert, això que acabo de sentir? Oh, i tant. Sí, noi. Aquest i el posar-se els braços ben bé aquí davant, seure, apalancar-se i dir... Doncs ja ho tindrem fet. Sí. Bueno, ja haurem dinat. Ja haurem sopat. Vinga. Ai, què els hi passa pel cap a l'àvia en aquell moment, no? Quins records, quins flashbacks de Vietnam estan passant. Escolta, cada iaia és lliure de dir ben bé el que vulgui. Sí, i és ben maco, això, també, no? Un moment de repòs, de calma i reflexionar, no? Sí. No sé. A mi, jo us vaig dir que la meva àvia va dient per Sils que pobra Neus, que no li han donat la jornada sencera a l'escola i ha d'anar a fer ràdio. Ha d'anar a fer ràdio, pobreta. Això, sí. Pobreta Neus. Això és veritat. És veritat, doncs sí. Aquesta creu l'hauràs de portar sempre. La Mariona de Filadèlfia té una pregunta. Aviam, Mariona.
Aviam si em sentiu bé. Sí. Aquí sempre tenim problemes amb els nostres noms, que ens el pronunciïn bé, home, això. I jo, per exemple, jo sempre dic Mariona, en català, no m'esforço a dir-lo en anglès ni res. Com es diu? Mary Wave? No, jo què sé, però a vegades diries com un Mariona. Ah, d'acord. Mariona. Mariona. A part, moltes vegades em diuen, ah, que maco, i dic, però si no saps, no... Si no saps dir. Sí, no, i a part, tampoc l'han entès, perquè, òbviament, aquí no és comú. Clar. Però és igual, les cançons, però... les cançons en anglès tampoc les entenen, Peyu, i t'agraden? M'agraden molt. Hòstia. Però això, un dia que vam demanar unes pizzas, és el, potser el millor que m'han dit, eh? I em van cridar com Madonna. Home! Madonna. Madonna, eh? Sí, clar, però vaig dir, sóc jo. Ho vaig veure claríssim que era, sí, jo. Home. Madonna. Sí. Madonna. Sí, bueno, allò que no passa. No sé, algun consell? Què hauríem de dir? Segueixo pronunciant-ho igual en català? Sí, t'has de mantenir ferma, sí, que és el que fèiem quan anàvem a demanar beguda a l'Starbucks, que et demanen el nom. I si no, una I cosa... I al principi vaig començar dient Dani, Jordi, quan vaig veure que tenia els mateixos problemes, vaig dir Jair. I un dia van dir, perfecto. I va escriure Rebeca. I aquell dia vaig dir, doncs... bueno, endavant. Endavant. Ja endavant, no? Per endavant, aquest moment endavant. Ja... Jo crec que has de fer això, o Mariona convençuda, o sí, una cosa ben allunyada de Mariona que els hi pugui sonar, tipus Hitler, i fora. Oh, sí. Com et dius, sí, trempat? També, trempat. El que... alguna vegada m'han dit Mariano. I això ja... Mariano! Hola. Això sí, per aquí sí que no passem, eh? Mira, Hitler, vale, però Mariano... Mariano. Això ja no. Sigueu fidels als vostres noms, que no us els canviïn, que no us canviïn la llengua, no, etcètera. La Mariona es diu Mariona aquí i en la Xina popular. Sí, i amb la neutra aquesta, Mariona, que ens agrada, Mariona, aquesta neutra. Mariona de Mariona Filadèlfia. Mariona de Filadèlfia, sí, senyor. Que estan investigant a Filadèlfia. Ep, ho haurem de deixar aquí, perquè sembla que arriba una notícia d'última hora. Va, Peyu, xerra. Doncs mira, arriba informació... Bueno, bones notícies. Última hora amb una alegria. A aquestes hores de la nit us podem informar que els 33 miners xilens, que en parlàvem no fa gaire, sí, atrapats a dins la mina, haurien sigut rescatats amb èxit. Ara mateix els 33 miners estarien passant un reconeixement mèdic, però a part d'irritació als ulls causada per la pols de la mina, els 33 miners es trobarien perfectament. D'aquesta manera tan feliç s'acaba una operació de rescat minera sense precedents. Per fi una bona notícia en aquest programa. Sí, menys mal. Ara, home, una abraçada des d'aquí als miners i a totes les seves famílies. Calva Chile, a nostres hermanos chilenos. Nosaltres hi tornem, com sempre, a les 10 de la nit al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Adéu. Ningú no sap on és el Búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.